Soc Carmen, Carmen Motoseguí, tinc 74 anys i fa 40 anys vaig agarrar la tenda d'una dona que estava ja cansada, volia jubilar-se i jo, com estava jove, vaig dir, doncs vale, anem a prendre això. Soc Carmen Gascó Moltó, soc de Cí del Patró, tinc 46 anys i porto la tenda de la queda de ma mare, la tenda de Casa Carmen. Aquella dona, com estava cansada, ja anava deixant-se moltíssimes coses. Entonces jo vaig veure el que realment la gent gastava i anava introduint-ho. La gent és la que t'ensenya, la que diu, doncs jo vull això, no tens allò, tens l'altre. Entonces, tal com van demanant-te, tu vas introduint productes, perquè a cada persona és un món. Hi ha persona que gasta unes certes coses i una altra persona necessita unes altres que tu no et fan falta. I això ho veus sobre la marxa. Jo tenia 5 o 6 anyets, els meus pares van agarrar la tenda i jo sempre m'ha agradat estar ahí darrere el mostrador i me'n recordo que venien les dones i jo eixia a veure si podia donar-ho i res, no em diuen, xiqueta, no està ta mare? I jo entrava cap a dins i li deia a ma mare, mare, que no. I bueno, poquet a poquet ja la gent jo crec que va donant-se compte que jo també podia servir i bueno, després servia menys perquè jo, normal, era una xiqueta, vaig anar a estudiar, vaig anar a l'institut, després vaig anar a València i quan vaig tornar, res, jo estava així un estiu tan a gust i ajudant-li a ma mare i encara que ma mare no volia que jo em quedara així per res, però jo crec que això és el meu puesto i és així on jo tenia que estar. I així em vaig quedar, després ja em vaig casar i primer li ajudava a ma mare fins que per fi ella es va jubilar i ja la vaig agarrar jo a temps complet. Però hem estat 20 anys les dues juntes així. Ma mare va anar retirant-se i vaig agarrar jo la tenda farà uns 15 anys ara. Bueno, pues lo bàsic, lo que era arròs, que estava a granel, els fideus, macarrons, la lejía, fiambre, tot això no n'hi havia. Imagina si he canviat tot. Daxa per les gallines, això ja s'ha perdut. Jo recordo de xicoteta, 1 quilo daxa triturar, jo en la pala. Que la gent tenia conills, gallines, entonces necessitaven pienso pels animals també. No era sols els fideus, els macarrons, l'arròs, les coses per les persones, xocolata. Els animals també necessitaven menjar i entonces hi havia pienso pels conills, daxa triturar, per les gallines. Començant pels fils, el blanc i el negre, després l'escala de tots els colorets, el blau, el rosa, el verd, el beix, el marró, etc. Els botons grans i xicotets, la veta blanca i negra i l'estrafort. L'estrafort és que antes no hi havia l'abundància que n'hi ha ara, entonces l'estrafort era una espècie de veta, però més senzilleta, més barata, que servia per certes coses. Entonces no gastaves la veta, que era més forta i més cara. És que antes miraven, ara la gent no mira res, antes miraven molt la pesseteta, el centimet. Pensa que era gent, no sé, nascuda en el 1900, en el segle passat. La clientela que jo tenia era gent nascuda en el 1900, a principis del segle passat. Entonces, aquesta gent havia passat una guerra i havia passat alguna temporada hambruna. Tot això marca la persona. Entonces era una altra classe de clientela i una altra classe de persones. Bueno, nosaltres vam pensar que si m'ho duien vosaltres era millor pel públic i per nosaltres. Entonces vam començar en un catxarro que tenien de Citroën, vam començar a anar a Gandia i anar duent-nos coses nosaltres dels almacens. I així, després va agarrar un furgó perquè veien que era millor, que no m'ho dugueren a casa, perquè dur a casa ho encaríem molt més. Entonces el que ens interessava era posar preus bons i tindre un marge prudent per rodar. Entonces, des del principi que vam començar a anar a Gandia, que
que la dona Vicentiga, que és la que ens va passar la tenda, elles no anaven, elles ho duien tot a casa. I aleshores ja van començar a dur verdura i fruta que la gent demanava. Això sí que van començar a dur-ho de Gandia. Per mi, ser mare era important, no? Però treballar i dir això m'ho he guanyat jo, això és molt gran. Per una persona i per les dones, fa 40 anys encara més. Ara és important, no?, que les dones treballen i es dependitzen i tot això, però antes sempre ha sigut important, el que passa que no mos han deixat. Pues jo crec que és tot, per mi és tot, perquè jo sense voler, encara que soc mare i jo des que m'alço fins que engite, jo crec que per mi les 24 hores són la tenda. Està lleig que ho diga, però d'igual, és així, jo em gite pensant què farà falta demà i m'alço pensant què fa falta per avui i són... Però jo crec que en tots els oficis, no? Quan una persona fa una cosa que li agrada, doncs està tot el dia pensant en aquesta cosa. Bueno, va haver una època que estava la cosa... perquè ja t'he dit que jo tenia un públic de principi de segle, que no tenien cotxe, no sabien ni conduir. El cotxe el tenia l'home i cotxes n'hi havia pocs, després la cosa ha anat canviant perquè les dones ja s'han entrat el carnet, ja ha canviat moltíssim. Entonces això fa que la gent isca més, a l'eixir més, entonces la tenda perd un poc. Però després van començar les cases rurals i això torna a remoure un poquetet, torna a donar-li un poquet de vida a lo que són els comerços i la tenda i m'imagino els bars i tot el que hi ha en la vall. Torna a haver un poquet de moviment, a pesar de que la gent major va morint-se, els joves també se'n van molts, però... I damunt una altra cosa també influint molt, que no és el mateix el consum d'una persona nascuda en el segle passat que una persona nascuda a final de segle, no és el mateix, perquè hi ha un canvi de mentalitat, de consum, és impressionant. Te pares a pensar, aquelles persones com vivien, què és el que demanaven, i te pares a pensar el que demanen ara, el que gasten ara i com viuen ara, el canvi és abismal. I entonces això influeix en la venda, influeix en la marxa de la tenda, influeix en moltíssimes coses. Al país de l'olivera hi ha un riu de paper. Jo sent que la gent valora el que té i la gent s'estima les tendes i la gent sí que ve a gust així i sap el que té. Passa que el dia a dia de les persones ens porta a tindre uns altres patrons de consum. Però la gent, jo crec que sí que sap que tenen un puesto que és molt més que una tenda, que és molt més que un puesto d'anar a comprar, que és un puesto amb vents i xarres, on t'encontres en les persones que has vist de tota la vida, on es fan recaus, s'agarren paquets, dis-li a este això, dis-li a l'altre allò, i també saben que tenen una tenda un poc a la carta, que així no és un lloc on està ple de coses. Està la llet que li agrada a la tia Maria, el sabó que li agrada a la Laura, cada cosa que jo duc no la duc per dur-la, la duc pensant en qui està darrere i a qui vaig a fer-li un favor, li porto el que cada persona necessita, jo no compro el tuntun. I duc coses que són per una persona i deixo de dur-les quan aquesta persona ja no les vol. I jo crec que la gent tot això ho aprecia, no? Perquè fa, Carmina, enduràs això, enduràs allò, i jo crec que la gent confia en nosaltres i encara que, ja et dic, que la vida d'avui ens porta a consumir d'altres maneres, però jo crec que la gent no li fa falta que li diga que les tendes de proximitat són el que ells realment s'estimen. I ja ho tenen i saben que estem així per al que fa falta. Més que sols per comprar, estem, crec que per tot el que fa falta. I la gent ho sap, i la gent ho aprecia. Una cosa és per mantindre el teu poble, la vall, que és el nostre poble, és tota la vall.
Una cosa és per mantenir-la, l'altra és per tindre un servici quan el fa falta. Perquè si no està, després un dia el fa falta i penses, que llàstima. I l'altra, pues, que no sé, el contacte físic també és molt important, perquè tu te'n vas a un gran i no trobes una cosa, i potser no trobes ni siquiera la persona que vols per preguntar-li on està, mentre que així, en un metro, el que no tens, no sé què, no ho trobes o no saps si està o no està, en seguida, i damunt t'informa de coses del poble, de la vall, no sé. Xarres un poquet, també és important, a voltes deixes de casa i tens ganes de xerrar amb algú, te'n vens a la tenda i pots xerrar, si no té massa, que molts ratos no n'hi ha, vull dir, que està, i damunt no tens que esperar la cola, ni la cola per pagar, ni la cola... Són detalls, tot té la seva cosa, però això és una sèrie de coses que són boniques, si te vas a pensar-ho. Hola, vinc a buscar la compra. Duc la compra, vols que t'ho deixi, Laura? Conec la tenda Carmen des de fa 33 anys, que és quan em vaig casar i me'n vaig vindre a viure a la seva patró. Pues no sé dir-t'ho, però crec que de tota la vida, perquè antes la duia sa mare i ara la porta ella. La bolsa ja la tornaràs, ja m'ho pagaràs quan vingues, vale? D'acuerdo. Ala, pues. Ala, que passes bon dia, Pues per mi la tenda Carmen és el cor del poble, perquè té de tot. És una xica que té un tracte molt agradable. Ella té congelats, té verdures, té de tot. I si alguna cosa no té i li la demanes, ella ja fa lo impossible per portar-te-la. És el nucli de la població perquè mos serveix a tots, té de tot i ja fa molts anys que està i tenim molta confiança. Pues a mi la tenda de Carmen és el tot del poble, perquè ella t'ho du tot, és molt agradable i no et falta res. La tenda, a banda de poder comprar productes, no? El que és del dia a dia, pues, poquet a poquet hem anat un poc donant-li valor a les cosetes que tenim ací a la vall, no? I nosaltres hem sigut colmeners tota la vida i tota la vida hem venut mel com a una cosa que la gent ve i l'aprecia perquè és la mel d'ací i hem venut l'oli d'ací i poquet a poquet després també hem tret el que és el licor de cirera per donar-li valor a la cirera, que és jo crec que el producte estrella i és la base de la Vall de Gallinera a nivell agrícola és la cirera. Llavors vam pensar que està molt bé vendre cirera al mes de maio perquè és fresca, però s'acaba pront el mes de maio i la gent ve durant tot l'any i necessitava algo de cirera. Llavors vam dir, anem a fer licor de cirera i així podrem vendre la cirereta de la vall tot l'any, que és el que la gent aprecia. També tindrà algo que emportar-se d'ací. Algo d'ací, que és local, que és de proximitat i és un producte que està molt bo i que jo crec que a tots ens agrada.